l'11 de setembre, any rere any, ha anat demostrant que és una diada important en el nostre calendari anual d'activitats. Varen començar fa molts anys en què els 11 de setembre eren reivindicatius, on lluitaven perquè el món conegués la nostra identitat. Després varen passar uns anys en què els 11 de setembre eren festius i de celebració, celebrant doncs, aquesta nostra diada. I ara, els últims anys, han tornat a ser reivindicatius, exigint, demanant, posant raons perquè el món i els espanyols se n'enteressin que som un país, un poble, que vol constituir-se com a estat. I crec que això doncs, s'ha anat aconseguint. Espero que l'any que ve la celebració de la diada torni a ser festiva, torni a ser per celebrar que ja som aquest nou país d'Europa en els que molts estem absolutament compromesos amb aconseguir-ho. Aquest any no farem l'acte aquest de l'aïllada de la Senyera, perquè com veieu doncs, tenim una estelada situada en el màstil d'aquí del costat de l'Ajuntament. Crec que això també té un determinat sentit. El sentit és que aquest any pensem que és l'any important, reivindicatiu, l'any en què tots hem de fer un gran esforç per aconseguir aquest gran objectiu que és la plena sobirania per al nostre país. Dit això, doncs desitjar-vos a tots molt bon viatge a Barcelona. Estic segur que avui altra vegada a la Meridiana serà una gran demostració, una gran mobilització, una gran demostració de compromís de tots els ciutadans amb aquesta reivindicació, amb aquesta voluntat de poder expressar quin és el nostre desig de cap a on ha d'anar el nostre país. Estic segur que la Meridiana també lluirà moltíssim, estarà absolutament plena i estic segur que la gent de la Garrotxa també doncs, hi serà present. La Diada Nacional de Catalunya d'aquest any és especial. Tots sabem de la importància d'aquest 11 de setembre. Després de poc més de 300 anys, s'albira davant els nostres ulls l'oportunitat de recuperar la llibertat, de poder ser un poble solidari, lliure, socialment just i que pugui desenvolupar-se com la resta de pobles, d'estats del món. El futur ens il·lusiona, ens fa somriure. Sí, és la revolució dels somriures d'aquells qui volem construir un nou estat, un estat que pugui disposar dels seus recursos per ajudar qui més ho necessita, que pugui protegir la nostra llengua i cultura, i, en definitiva, poder aconseguir un país més igualitari i més just. Hem d'aconseguir aquest somni anhelat per tantes generacions. Sens dubte, tenim un deure amb tots els que han lluitat per aconseguir-ho i que ens han permès arribar on som. Però no només per ells, sinó també pels nostres fills, que puguin tenir un futur millor, ple d'esperança. En els darrers anys hem viscut una situació d'asfíxia econòmica, de persecució de la nostra llengua i de menysteniment constant per part del govern espanyol. Hem vist com contínuament es limitaven els poders del Parlament de Catalunya i, mica en mica i de forma constant, s'anava retallant l'autogovern. Se'ns ha impedit poder exercir un dret tan fonamental com poder votar i decidir quina ha de ser la nostra relació amb l'estat espanyol. En aquests temes, massa sovint hem vist com la justícia espanyola deixava de ser imparcial per convertir-se en el braç executor de les decisions del govern de l'estat. Hem de trencar amb aquesta dinàmica. Hem de poder decidir per nosaltres mateixos. Ara és el moment. Ho hem de fer realitat. Aquest 11 de setembre hem d'omplir l'Avinguda Meridiana de Barcelona, petits i grans, nascuts aquí o vinguts de fora, tots junts, per aconseguir una manifestació històrica, el batec de tot un poble que vol ser lliure. El món ens observarà i veurà que, una vegada més, som un poble pacífic, alegre, amb conviccions fermes i disposat a recuperar la seva dignitat. Per fer-ho, cadascú de nosaltres és important, és imprescindible. Cal que tots hi participem. Hem de formar part d'aquesta oportunitat històrica. No la podem deixar escapar. El proper 27 de setembre estem convocats a les eleccions al Parlament de Catalunya. Són les eleccions més importants dels darrers 3 segles. Decidirem si volem que Catalunya sigui un estat independent o no. I això només depèn de nosaltres.
Per guanyar la llibertat, la independència de Catalunya, cal que tots nosaltres ens mobilitzem. Tenim dues setmanes per aconseguir convèncer els indecisos, per vèncer la por i els perjudicis, per no resignar-nos. Per aconseguir aquest objectiu, cada vot en favor dels partits independentistes és importantíssim. Si és així, tindrem la possibilitat de fer un país nou, de participar en la construcció d'un nou estat i, en definitiva, poder fer realitat el nostre somni. Som-hi, doncs. Està a les nostres mans, perquè som un poble que ha estat lliure, se sent lliure i vol tornar a ser lliure. Visca Catalunya!